¿Qué tal? Saludos. La Audiencia de Palma retira la imputación a Alfonso Grau por falsificación documental. Se le atribuyó este delito por un error en el auto. Será uno de los temas que les contamos hoy en Noticias Comunidad Valenciana, pendientes también, como no, de las fiestas de las fallas en la ciudad de Valencia, fiestas amenazadas por la lluvia. Jordi Pallà, bona nit. Bona nit, Sílvia. Arriben les pluges. Encara estan per arribar, però esta vesprada ja hem pogut començar a notar alguns canvis. El cel ja ha començat a ennuvolar-se i serà a partir d'esta pròxima nit i matinada quan comencen les primeres precipitacions que avançaran de sud a nord de la comunitat. I és que estem davant d'un episodi de gota freda. No cal alarmar-se perquè aquestes situacions meteorològiques ara a l'hivern no són tan perilloses, no donen pluges tan torrencials com el que passa al final de l'estiu o principi de la tardor. Què tenim per a demà? Un centre de baixes pressions situat al sud-oest de la península, que avui ha donat precipitacions ja a la part més occidental d'Andalusia, i a partir d'esta pròxima nit donarà entrada de vents d'origen marítim, vents de llevant i vents de xaloc que aportaran humitat. Però a més, a les capes altes de l'atmosfera tenim un embolsament d'aire fred. Al cel tenim 25 graus per davall de zero, situant-se més o menys a la zona del Golf de Cádiz. Amb l'entrada de vents de llevant té energia suficient com per a donar pluges importants. De fet, de cara a demà, pràcticament des de primera hora del dia cal esperar el cel gris ennuvolat, plujós a tota la comunitat. Precipitacions que podrien ser localment moderades, fins i tot fortes en punts del litoral i del prelitoral. Sembla que de vesprada es manté la mateixa situació, pluges generals a tota la comunitat valenciana. Per tant, Sílvia, haurem d'estar molt pendents de l'oratge a partir d'esta mateixa nit. Gràcies, Jordi. Després ho veurem millor. Al final. 17 de diciembre, marzo, que nos deja también todos estos titulares. Empezamos. Coneixem l'esborrany dels pressupostos d'Alcoi per a aquest 2015. Donen prioritat a la despesa social i a les inversions amb un pressupost de 49 milions d'euros. Alzira posa en marxa la tercera fase de sistema de detecció d'incendis intel·ligent. Amb esta nova càmera, la totalitat del terme municipal de la localitat quedarà protegida. Les reserves d'hotels d'Enfalles repunten un 15% respecte a l'any anterior segons dades de Weekendesk. Detecten un augment de visites del 50% en la destinació de València. Troben el cadàver d'un bebè en un abocador de la localitat alacantina de Villena. La Guàrdia Civil investiga les circumstàncies de la mort del xiquet de Bolquers trobat ahir per un operari. El Foc Taronja de la Fonteta espera la visita del Quimquí rus. El València Bàsquet afronta demà dimarts el partit d'anada dels quarts de final de l'Eurocup. Comenzamos muy pendientes, como les decíamos, de esa novedad que conocíamos hoy respecto al caso Nos. La Audiencia de Baleares ha retirado ahora el delito de falsedad en documento oficial que imputaba por error al vicealcalde de Valencia, Alfonso Grau, dentro del marco del caso Nos. De este modo, los delitos que pesan sobre el acusado son los de malversación, fraude a la administración y tráfico de influencias. La sección segunda ha dictado así una resolución en la que da respuesta a la petición de aclaración efectuada por Grau respecto a los tipos penales que se le atribuyen. La decisión de la audiencia se conoce precisamente un día después de que el vicealcalde anunciara su dimisión. Sobre el caso de Alfonso Grau ha hablado hoy la coordinadora general del Partido Popular en la Comunidad Valenciana, Isabel Bonich. Ha asegurado que para nada ha estado condicionada la dimisión del vicealcalde con la presencia de Mariano Rajoy el próximo sábado en Valencia. Bonich ha destacado que son decisiones totalmente distintas. Asimismo, ha defendido que la opción de Grau es una decisión que le honra y le ha deseado lo mejor en lo profesional y en lo personal. La dirigente popular ha insistido en considerar injusto que Grau vaya al banquillo de los acusados cuando ni el juez instructor ni el fiscal lo acusan. Y me parece que es muy injusto, ¿no? Estas son estas cosas, porque al final el señor Grau se va a sentar en el banquillo y ni el juez, y es verdad, ni el Ministerio Fiscal, que es el que sostiene la acusación pública, lo acusan. Lo acusa un partido político. El fiscal nunca acusó, nunca pidió acusación, nunca planteó la acusación, el juez tampoco la mantuvo, incluso hasta manos limpias retiraron la acusación, solo la mantuvo por una obcecación absoluta y recalcitrante el Partido Socialista en el Ayuntamiento de Valencia sin ninguna justificación.
Novedades también en el caso Gürtel. Hoy el Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana ha enviado a la Audiencia Nacional la última pieza del procedimiento que todavía instruía, la número 4, relativa a las contrataciones de Radio Televisión Valenciana por la visita del Papa. El expresidente del Corts, Juan Cotino, es uno de los imputados por las contrataciones con la trama de Francisco Correa. Según el Tribunal Valenciano, ha acordado esta medida al considerarse no competente para seguir con la instrucción de esta pieza, tras desaparecer de ella todos los aforados. El TSJ ya había decidido remitir a la audiencia las piezas 1, 2 y 6 del procedimiento relativas a la presunta irregular del Partido Popular y también la que investigaba contrataciones entre el Consell y la empresa Orange Market. Visita de Mariano Rajoy el próximo sábado a Valencia y con tal motivo la coordinadora del Partido Popular, Isabel Bonis, visitaba esta mañana el Palacio de Congresos, donde el sábado tendrá lugar el acto de presentación del programa marco sobre municipalismo del PP de cara a las próximas elecciones del 24 de mayo. Con la presencia de Mariano Rajoy, el acto servirá para hacer una foto de sus candidatos a los municipios de más de 20.000 habitantes y también a la Generalitat. Isabel Bonis ha asegurado que en la formación popular van a confeccionar las mejores listas para las próximas elecciones. Bueno, pues primero poner en valor el enorme trabajo que han hecho nuestros alcaldes y alcaldesas en los 542 municipios, de los cuales 394 están gobernados por el Partido Popular. En segundo lugar, poner en valor, como he dicho, todo ese trabajo que se ha hecho, todas las medidas, y luego es un reconocimiento también a la labor de los alcaldes y alcaldesas. Y el que estará mañana en Valencia será el secretario general de los socialistas, Pedro Sánchez. Visitará Las Fallas. Con Chimo Puig y Joan Calabuig recorrerán las calles del centro, verán algunas de las fallas y también conocerá su ninot, en el que se le representa con una amplia sonrisa y el puño en alto. Por la tarde está previsto que Pedro Sánchez se desplace a Alicante para presentar al candidato a la alcaldía de esta ciudad, Gabriel Echevarri. Pedro Sánchez quiere volcarse en apoyar a los socialistas valencianos que están convencidos de que pueden protagonizar el cambio en esta comunidad. Última hora que nos llega desde el Ayuntamiento de Beneixama. La policía registra el ayuntamiento y salían cargados con numerosa documentación. La Policía Nacional ha registrado esta mañana el Ayuntamiento de Beneixama. Los agentes salían a la 1:25 de la tarde cargados de numerosa documentación. Hasta el momento se guarda silencio sobre la causa. Eran pasadas las 10:30 de la mañana cuando diversos agentes del Cuerpo Nacional de la Policía se personaban en las dependencias del Ayuntamiento de Beneixama. En esos instantes habían confusiones en cuanto a lo que iban buscando. Los agentes salían de las dependencias municipales minutos antes de la 1:30 de la tarde, cargados de archivadores y diversa documentación requerida por los efectivos destinados del Departamento Económico del Cuerpo Nacional de Policía. Solo cabe recordar que hay diversos procedimientos judiciales sobre asuntos municipales en el ayuntamiento. El alcalde, Antonio Valdés Vidal, no quiso hacer ningún tipo de declaraciones sobre este delicado y asombroso tema. Cabe destacar que un funcionario del ayuntamiento del área de administración acompañó a uno de los coches con dos agentes con diversa documentación. Lo cierto y verdad que se ha creado un diverso revuelo entre los habitantes de este tranquilo municipio de la comarca del Alto Vinalopó. Para mañana se esperan esclarecer los hechos y conocer la causa en concreto de esta documentación requerida esta mañana por el Cuerpo Nacional de Policía. Se conocen ya más detalles de los presupuestos para Alcoi 2015. Entre las prioridades, las inversiones i el gasto social. El calendari electoral d'aquest 2015 porta aparellades unes conseqüències per al funcionament habitual dels ajuntaments. A hores d'ara, molts d'ells es troben ultimant els pressupostos per aquest any, si bé les eleccions poden causar un canvi que faça funcionar els nous governs municipals amb els pressupostos dels seus precursors. Això fa que el procés de negociació, sobretot en el cas de governs en minoria, siga més exhaustiu. Eixa etapa negociadora ha començat ara a Alcoi, després de que l'alcalde i regidor d'Hisenda, Toni Francés, hagi traslladat l'esborrany dels pressupostos als grups de l'oposició. La quantitat total és de 48,9 milions d'euros, una suma sensiblement inferior a la de l'any passat, si bé el projecte del bipartit dona de nou prioritat a les despeses de caire social. Aquest apartat dels pressupostos ha vingut incrementant-se durant tots els anys de la legislatura. A més, aquest any la partida d'inversions s'ha vist augmentada després de que els comptes de 2014 estigueren marcats pels pagaments de sentències contràries a l'Ajuntament.
Incrementa totes les ajudes a les entitats socials, que són les que estan fent aquesta gran tasca de recolzament a les famílies, incrementa un 5%, un pressupost que aposta per la creació d'ocupació. Ara la pilota està al teulat dels grups de l'oposició, que hauran d'estudiar la proposta de PSPB i Esquerra Unida. La idea del govern municipal és que el debat sobre els comptes municipals tinga lloc al plenari de final de mes i és probable que hagin d'assolir propostes de l'oposició per a poder aprovar-los. De fet, durant els darrers anys això és el que ha ocorregut gràcies a les negociacions en Compromís per a portar endavant els comptes. Estem oberts a les propostes que milloren aquest pressupost que hem elaborat. Malestar en los grupos de la oposición de Benidorm. El ayuntamiento, a tan solo 2 meses de las elecciones municipales, ha concedido una contrata municipal a una empresa. Benidorm lleva 5 años sin empresa que controle la zona azul ni tampoco empresa responsable de los vehículos que son arrastrados por la grúa al depósito municipal. Tras varias intentonas derribadas por el Tribunal de Contratos, hoy el equipo de gobierno socialista de Benidorm ha vuelto a asociarse con sus antiguos socios, los liberales, para aprobar de forma sospechosa una contrata por 10 años de duración. Ello ha provocado que hoy el salón de plenos estuviese repleto de ciudadanos de Benidorm contrarios a este tipo de medidas cuando estamos en vísperas de un proceso electoral que muy posiblemente cambie radicalmente el panorama político local. En silencio, pero de forma contundente, se han visto pancartas donde se podía leer la famosa frase de "esto es un atraco", al entenderse que la capital del turismo no puede conceder a una empresa externa sus calles para que hagan negocio, que en este caso se estima que serán unos 60 millones de euros los que facturará a cambio de un pírrico canon anual de 200.000 euros que irán a las arcas municipales. De ahí las sospechas más que fundadas de una presunta corrupción tras esta operación, para la que se ha convocado un pleno con rango extraordinario. Desde el Partido Popular y el grupo no adscrito se ha pedido la municipalización de este servicio con tal de que el beneficio quede en las paupérrimas arcas locales. Ahora, de momento, se amplían las plazas de zona azul a 1.800 y hay zonas abiertas que podrán pasar a ser de pago a discreción del gobierno local. Los residentes, como siempre, serán los grandes castigados dada la raquítica entrega de tarjetas para los empadronados en Benidorm. La polémica está asegurada y la cartera deberá ser más abultada a partir de ahora para los vecinos y turistas que quieran estacionar en las calles de Benidorm. Alegría en la comisión de la Falla del Pilar. Se alzaba con el primer premio de la sección especial en estas fallas 2015. Cumplió así los pronósticos. Los miembros de su comisión celebraban así la noticia. De esta forma, el Pilar repite triunfo justo en el 150 aniversario de su fundación. La dura crítica a la corrupción con el lema Pantomimas ha dado en la clave del éxito. La gente que ha dado la vuelta al ruedo de la falla explica que les encanta el proyecto porque habla de los verdaderos problemas del país con mucho humor. Pere Baenas es el autor de la falla ganadora y considera que la clave ha sido arriesgar por una falla nueva, apostar por innovar y no repetir esquemas. Este año el avión fallero cumple 23 años y como todos los años han sido también recibidos en el Palau de la Generalitat por el presidente previamente. También Alberto Fabra recibía a las comisiones de la sección especial. El Palau de la Generalitat se ha llenado de música y fiesta con la tradicional recepción a las comisiones de las fallas del barrio y a los presidentes y las falleras mayores de las fallas de sección especial. El presidente Alberto Fabra ha felicitado a todos los participantes, en especial a la comisión de la Falla del Pilar, la ganadora de este año en la máxima categoría. A continuación, el patio gótico ha acogido la recepción del avión fallero, un programa que cumple 23 años y que en esta edición cuenta con la participación de cerca de 100 ciudadanos de 12 centros valencianos. El jefe del Consell ha querido destacar el papel que realizan los valencianos, que viven en el exterior en la difusión de nuestras señas de identidad. Yo quiero transmitir mi gratitud por defender lo nuestro, por ser representantes de lo que representamos los valencianos, nuestra forma de entender la vida, nuestra defensa de las señas de identidad, nuestra cultura, nuestras tradiciones. Todo eso lo lleváis en cada uno de los rincones de vuestro cuerpo, porque ante todo sois valencianos y ejercéis de valencianos. La duración del programa Avión Fallero es de 9 días y la Generalitat participa en la coordinación de los desplazamientos de los participantes y en la organización de actividades de carácter institucional, así como su participación en diversos actos en los que colabora la Junta Central Fallera. Por último, el presidente Fabra ha asistido a la mascleta en la plaza del Ayuntamiento de Valencia, que en esta ocasión ha estado a cargo de la pirotecnia Hermanos Cavaller de Almenara.
Y hoy, primer día de la ofrenda a la Mare de Déu dels Desemparats, más de 100.000 falleros y falleras participarán entre hoy y mañana en este acto a la patrona de los valencianos. Expresaron de esta forma su devoción a la Mare de Déu, ante la que depositarán más de 60.000 ramos de flores. Así, conforme vayan pasando ante la Cheperudeta, se irá conformando el diseño que el vestidor Rafael Chordà ha preparado para el manto de la imagen de la patrona. En esta ocasión se trata de una composición en la que predomina el fondo rojo y donde resalta el símbolo mariano Ave María. Un total de 40 vestidores serán los encargados de ir colocando las flores en la estructura que forma la imagen de la Virgen de los Desamparados para crear esta composición. Nos vamos hasta Játiva porque también se viven intensamente allí sus fallas. República Argentina ha sido la comisión que se ha alzado este año con el primer premio. República Argentina aconseguia ahir el premi a la millor falla del 2015 en Xàtiva. Sota el lema Mai Xàtiva, ciutat a conquerir, els artistes Venancio Timas i Alfred Bernat signen el millor monument de secció especial. Aquesta comissió es lleva així l'espina de no haver guanyat l'any passat en la celebració del 50enari. L'enginy i gràcia, tant en infantil com gran, se suma als múltiples banderins aconseguits. Molt contents, perquè és un any molt commemoratiu, perquè són els 150 anys i no ho vam poder aconseguir l'any passat, però ho han aconseguit enguany. És una falla, un gran monument i la comissió se mereixia guanyar i ells també, perquè han intentat buscar-nos per a que nosaltres guanyar el primer premi. S'ha volcat molt en la comissió, nosaltres vam apostar per ells i així està el fruit. Tot el món i la contornada està convidat a veure el gran monument que tenim i el nostre casal i a gaudir de les falles. Ferroviària, segona d'especial, no ha pogut enguany fet triplet, però sí s'ha imposat en infantils, amb un catafal homenatge a la Fira de Xàtiva creat per Laura Ribelles i Josep Alminyana. L'Espanyoleto s'ha hagut de conformar amb el tercer lloc en l'any del 50 aniversari, amb la falla Menjar, Veure i no creure de Pere Baenas, artista que sí ha guanyat en València per segon any consecutiu amb el Pilar. Per a ells és el premi a la millor comissió i a la millor decoració dels cadafals. Y es que anoche se vivieron grandes momentos en prácticamente todos los municipios de la provincia de Valencia con la entrega de los premios más esperada. Fue el caso de la falla Antoni Pardo de Torrent, que tras 6 años y entre lágrimas y saltos se alzaba con el primer galardón de la sección especial. Un momento en el que los altos representantes de la ciudad, como su alcaldesa, no quisieron perder la oportunidad de acercarse, felicitar a los premiados e invitar a todo el mundo a vivir los días de fallas. Premis als monuments. Sí. Convidar tots els veïns a conèixer aquests monuments, els primers premis, els segons, a tots els premis que no han tingut i a viure ja al final de les falles com ho fem els fallers de Torrent de l'Harmonia. Momentos emotivos también en la falla El Jardí de Albal, que se hizo con los principales galardones por tercer año consecutivo. El primer premio de los monumentos grandes y pequeños, la cara de la fallera mayor, Ángela Olivares, y de su presidente, Jesús Sáez, fueron la clara imagen de la alegría al recoger los estandartes. Pues molt contenta perquè este any és el meu i m'agrada. Estic molt contenta d'haver-lo guanyat. I molt orgullosa també de la meva falla. La veritat és que no sé explicar-me ara, però se veu de veres. Només que vull que agrair a la meva junta i a tota la meva comissió i estic ara en un núvol. Ho han guanyat quasi tot, menys 2 premis, que de veres que m'alegre per els meus companys que els han guanyat, però la veritat és que tota la gent que som i tota la feina que se fa durant tot l'any, ho mereixem. Y en el municipio de Benetússer, la comisión Barri de la Estació conseguía el aplauso de la Junta Local Fallera por ser la mejor falla de Benetússer con el monumento titulado Salvache, del artista La Torre Sanz. En cuanto al galardón infantil, el monumento Viaje a la India de la Comisión Literato Azorín también fue la vencedora en una noche en la que todos felicitaron a su creador, el artista Andrés Europa. Tanto la fallera mayor como la alcaldesa del municipio se acercaron, como no, para felicitar al ganador. A mi m'agradaria felicitar a totes les falles per el treball que fan tot l'any y sobretot a les guanyadores dels primers premis en els monuments. Muchísimas sorpresas este año en la entrega de premios y en el reparto, muchas sorpresas muy agradables, por supuesto, para las comisiones que han conseguido los primeros premios y enhorabuena y felicidades a todas las comisiones falleras. Buena ocupación hotelera en estos días de fallas en la ciudad.
Las reservas de hoteles han subido en el Capi Casal un 15% durante estas fallas respecto al año anterior. Lo indica así el portal Weekendex, que ha detectado un aumento de visitas del 50% a la capital del Turia. Desde esta firma han precisado que globalmente es un mes de marzo excelente, mucho mejor que el año pasado. Achacan las buenas cifras a la tendencia de recuperación a nivel estatal que hace que dediquemos más dinero al ocio. Los madrileños son los que más han reservado para las fiestas falleras, con cerca de un 25% del total. ¿Y qué serían las fallas sin ese clásico gastronómico? Buñuelos con chocolate. Las fallas no serían lo mismo sin los buñuelos con chocolate, al menos eso es lo que dice la tradición. Cada año, valencianos y turistas disfrutan durante estos días de esta dulce combinación que se puede comer a cualquier hora del día. Y venimos directamente de comer, y estos son los postres. O sea que no es la merienda, son los postres. Están buenísimos. Sí, es una tradición de todos los años. El no venir aquí es como no tener fallas. Dicen que los mejores buñuelos se comen en Fabián, en pleno centro de Valencia. Una buñolería familiar que desde hace décadas, durante fallas, trabaja sin descanso. A lo mejor puedes vender 2.000 docenas de buñuelos y con el correspondiente chocolate que admiten, que lo vendemos por litros, pues a lo mejor podemos vender 25 perolas de 12 litros, pues eso. A cualquier hora del día, la gente hace cola para disfrutar de los famosos buñuelos. Sí, los buñuelos están riquísimos, súper esponjosos, muy sabrosos, se aprecia mucho la calabaza. Además son los típicos de siempre. Y siempre que hemos venido siempre se han portado muy bien con nosotros. Entonces venimos a comprarlos siempre aquí. Mari Carmen lleva más de 30 años haciendo buñuelos y aún sigue al pie del cañón y dirigiendo el negocio familiar. No le faltan ni fuerzas ni el tradicional delantal con puntillas de las buñoleras de toda la vida. Abrimos ya crónica de sucesos. Han hallado el cadáver de un bebé en un vertedero de Villena. La Guardia Civil ya está investigando las circunstancias de la muerte del recién nacido, cuyo cuerpo sin vida fue encontrado ayer a las 2 de la tarde por un operario de la localidad alicantina. La investigación trata ahora de determinar en qué camión pudo llegar el cuerpo para saber en qué municipio nació. Entre las 5 y las 6 se realizó el levantamiento del cadáver, que fue trasladado al Instituto de Medicina Legal de Alicante. Los agentes mantienen abiertas todas las investigaciones a la espera del resultado de la autopsia que determinará las causas del fallecimiento de este bebé. Les hablamos ahora de un sistema de detección de incendios inteligente. Se ha puesto en marcha en Alcira, concretamente en el paraje natural de la Murta. Ja està en marxa la tercera fase del sistema de detecció d'incendis intel·ligent. La càmera s'ha instal·lat a la Murta i controla aproximadament 2.500 metres. Es tracta d'un sistema autònom i rotatiu de 360 graus que detecta en temps real possibles incendis amb la immediata activació del protocol d'emergències. El sistema funciona a les 24 hores del dia i consta de dos tipus de càmera, una que detecta el calor i altra que detecta les imatges. 2,5 quilòmetres exactament igual, encara que esta és a la Redona, vol dir que tot el que és el paratge en esta ocasió de la Murta, però també el que és el racó, la muntanyeta, el respirar i la casella, tot això ho tenim cobert. Les dues primeres fases del sistema estan instal·lades, una al Pou de Sant Bernat i l'altra a la urbanització del Respirall. Esta última entra en funcionament amb un poc de retard a causa dels estudis d'integració paisatgística realitzats per a la instal·lació d'esta càmera. És a dir, no hem posat esta torre on nosaltres hem volgut, no? Sinó que la Conselleria, com a paratge natural que és, ha tingut que dir l'última paraula i aquestes cosetes sempre van més a poc. Amb la posada en marxa de la tercera fase del sistema de detecció d'incendis, la pràctica totalitat dels paratges i zones forestals d'Alzira queden protegides. Aquestes càmeres poden captar aquest moment de l'incendi. Crec que tots estem més tranquils. Este sistema pioner a Espanya és el primer instal·lat a la Comunitat Valenciana. Nos acercamos ahora hasta el Clínico de Valencia. El hospital invierte cerca de 740.000 euros en modernizar la cocina hospitalaria. Entre las mejoras se han incorporado carros de transporte de última generación, lo que garantiza que la temperatura de los alimentos sea la más óptima. Un plan que ya se estableció por fases, lo que ha permitido que la actividad de la cocina se ha continuado prestando con total garantía y seguridad. El primero que lo nota es el profesional, que trabaja de una forma
mucho más amigable y esto pues seguro que de alguna forma redundará en el servicio que se le presta al paciente ingresado. Aunque el cotejo del ADN es imposible realizarlo, los expertos aseguran haber encontrado restos de Cervantes. Definitivamente es Miguel de Cervantes. El equipo de expertos que ha investigado los restos hallados en la cripta de la madrileña Iglesia de las Trinitarias ha confirmado que parte de ellos corresponden al considerado padre de las letras hispanas. En la búsqueda han aparecido restos muy descompuestos asociados al escritor fallecido en 1616 y a su esposa Catalina de Salazar. Junto con otras 15 personas fueron enterrados en la iglesia primitiva que estaba en un punto distinto al actual. Todos ellos fueron trasladados aquí entre 1698 y 1730. En rueda de prensa en el Ayuntamiento de Madrid, el forense y director de la búsqueda, Francisco Echevarría, ha desvelado las conclusiones de meses de trabajo. En definitiva, y a la vista de toda la información generada en el caso, de carácter histórico, arqueológico y antropológico, es posible considerar que entre los fragmentos de la reducción localizada en el suelo de la cripta de la actual iglesia de las Trinitarias se encuentran algunos fragmentos pertenecientes a Miguel de Cervantes. Son muchas las coincidencias y no hay discrepancias. Una noticia que la alcaldesa de la capital, Ana Botella, ponía en valor. Que hoy, además de producir ciencia y cultura, hemos contribuido un poquito pues a la historia de España. Las investigaciones han puesto nombres y apellidos además a las 15 personas que estaban enterradas con Cervantes y su esposa, 9 adultos y 6 niños. El próximo fin de semana, el barrio de San Isidro de Orihuela se convertirá de nuevo en la gran fiesta del arte. Más de 50 actividades se han organizado para la cuarta edición de los murales de San Isidro, que tendrá lugar los días 20 al 22 de marzo. Durante el fin de semana se celebrará la 16ª edición de Mercadearte, con más de un centenar de participantes. Tendrán lugar más de 12 conciertos, así como lecturas de poesías y teatro en vivo. El Colegio Jesús María de San Isidro será el encargado de inaugurar esta edición de los murales el viernes a las 4:30 de la tarde, con la participación de alumnos desde infantil hasta... En ese circuito, con las horas en punto que saldrá desde aquí, podrá todo aquel que quiera pues subir en ese trenecito turístico que estará recorriendo la ciudad. Esperemos que el tiempo permita la celebración de este evento, porque a día de hoy la probabilidad de lluvia en esos días es muy alta. Y continúa con éxito la Feria Taurina de Fallas en la Plaza de Toros de Valencia. Esta tarde Juan José Padilla, Diego Urdiales y Miguel Avellán han toreado con la ganadería de Alcurrucén. Enrique Ponce celebraba, por cierto, ayer el 25 aniversario de su alternativa, compartiendo cartel con su paisano Vicente Ruiz el Soro, que reaparecía en su plaza. Mañana miércoles, novilladas sin picadores de García Jiménez y Olga Jiménez para Sedano Vázquez, Juanjo Romera y Juan Navas. Por la tarde, toros de Zalduendo para Rivera Ordóñez, Morante de la Puebla y Alejandro Talavante. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina Lorache. Ui, molt pendents de l'Oratge. Jordi Pallà, bona nit. Hola, Sílvia, bona nit. Què ens contes? Pues la veritat és que no tenim bones notícies perquè fins ara l'Oratge ha aguantat els primers dies de falles, però el nostre titular avui és ben clar. Tenim una gota freda d'hivern. Amb això no volem alarmar a ningú, però parlar de gota freda és sinònim en la Comunitat Valenciana de pluges generals i generoses. Ara bé, no sempre és sinònim de riuades, ni de desgràcies, ni inundacions. A més, estem en hivern. També és una bona mostra que gotes fredes podem tindre durant tot l'any. I és que tenim els ingredients bàsics perquè formen la gota freda. En primer lloc, tenim en superfície un centre de baixes pressions que avui s'ha situat a la zona de l'Atlàntic, que ve lentament pel sud-oest de la península i demà, a migdia, vindrà a situar-se més o menys a la zona del Golf de Càdiz. Sempre són aquestes borrasques les que creuen l'estret de Gibraltar, les que donen precipitacions així a la Comunitat Valenciana. De fet, esta pròxima nit ja notarem l'entrada de vents de xaloc o vent de llevant. Esta vesprada ja hem vist com el cel quedava ennuvolat i està previst que esta pròxima nit, després ho comentarem amb més detall en la previsió, puguen registrar-se les primeres pluges en la meitat sud de la comunitat. El segon ingredient, l'embolsament a les capes altes de l'atmosfera. Tenim
a uns 5.500 metres d'altura, un embolsament d'aire fred, vegen 25 graus per davall de zero també a la zona de l'Algarve de Portugal, al sud-oest de la península, la mateixa temperatura que trobem pràcticament al nord de les Illes Britàniques. Per tant, a les nostres latituds, on la temperatura en superfície és més alta, contrasta amb aquestes temperatures de les capes més altes i per tant tenim ja els dos ingredients, l'aport de vent de llevant, la inestabilitat, el fred en altura. Ara bé, a diferència del que passa al final de l'estiu, principi de la tardor, la temperatura de l'aigua del mar en aquesta ocasió és prou més baixa. Si fem un repàs ràpid a aquestes temperatures, en aquests moments, a dia d'avui, la temperatura, per exemple, a les zones del nord de la península de l'Atlàntic estan entre els 14 i els 17 graus, i així, al litoral mediterrani, les temperatures estan entre els 15, els 17 o com a molt 17 graus. Per tant, a diferència del que passa en l'estiu, que la temperatura arriba a estar al voltant de 28-30 graus, perquè al ser una mar tancada a la Mediterrània, en estiu escalfa molt, ara no té tant aport d'humitat i d'energia i per tant les precipitacions no poden ser tan importants, però sí, queda molt clar, tenim una situació de gota freda i això és sinònim de que podem tindre pluges ben importants en les pròximes hores. Però de moment, la següent imatge és ben il·lustrativa del que ens espera. Veig en aquesta imatge és de fa un parell d'anys, de la falla del carrer Sueca, imatge que es mostra este simpàtic ninot amb un paraigües i és el que tindrem de cara als pròxims dies, la segona part de les falles, demà i després demà. Però anem a entrar en matèria i anem en primer lloc a ir com acabarem el dia amb el cel ras. Veig en aquesta imatge de Hielo del Malferit, de Rubén Domènech. Això era sinònim de que per la nit anaven a baixar les temperatures i de forma significativa, com després comprovarem. També imatge d'ahir a última hora del dia de la posta de sol de Fontanals dels Alforins, de Pepe Gandia. Això ha provocat algunes rosades blanques, ha gelat en les zones de l'interior i fins i tot han baixat les temperatures o han quedat pròximes a 0 graus a les comarques més centrals, com està també de Real a la Ribera. A Callosa d'en Sarrià, en canvi, es comentaven que les temperatures altes dels últims dies havien fet agafar color als Nyespros. Es comentaven de Nàquera que els ametlers ja tenen un tamany important i que en principi no està previst que gele, però seria un perill. I ahí tenim aquesta imatge simpàtica de Bétera, en presència d'alguns núvols, però es comentava l'autora de la fotografia que el seu amic, el cavall, havia volgut haver eixit en la foto i nosaltres l'hem ficada. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat de forma considerable, gelades generals a les comarques de l'interior, temperatures les més baixes al voltant de 3-4 graus negatius en zones com Titaguas, 4 graus per davall de zero han tingut a Demuz, 3 graus negatius a Villanueva de Viver, 1 grau negatiu a Vilafranca, a la comarca d'Esports, o a Fredes, a la Tinença de Benifassà. Temperatures també entre 0 i 10 graus negatius a les comarques més centrals de Castelló. En punts de l'interior de València, temperatures entre 1 grau per davall de zero de la zona de Jalance, i els 2 de la zona d'Utiel, i cap al sud, temperatures entre 0 graus de Fontanals i els 2 negatius de Villena o també de la zona del Pinós. A les comarques més centrals, temperatures també ben baixes, ben fresquetes, 1 grau de mínima al Coll Carrícola, 2 a Xàtiva, 4 al Cira, 3 a Bunyol, 2 a Xelva, 2 també a Nàquera. Hi ha, junt al litoral, una estreta franja on les temperatures no han baixat de 5 graus, però en temps ha estat entre 5 i 6 graus a poblacions com ara Orihuela, 8 graus hem tingut a la zona de Torrevieja, la més alta, junt als 9 graus que en tenien a la zona d'Altea, 5 a Alacant, 5 de mínima a València i també 5 de mínima a la ciutat de Castelló. Les nostres finestres ens mostren com el dia ha començat avui amb sol, però al llarg de la vesprada el cel ha anat ennuvolant-se, ha anat cobrint-se de núvols. Imatges de la ciutat de València, on la temperatura mínima ha sigut de 5 graus, sembla que ha quedat parada la imatge, per tant a Carcaixent, on la temperatura mínima ha sigut ben baixa, 4 graus, i la màxima no ha passat dels 14 graus. Ambient fresquet, amb apenas alguns núvols testimonials al llarg del matí i el cel més cobert al llarg de la vesprada. A Llaurí, a la Ribera, 4 de mínima, 16 de màxima, imatges de Vicent Sabater, on s'aprecien alguns núvols que han sigut també més abundants a última hora de la vesprada. De Llaurí passem a Xàbia. L'aspecte del mar ben diferent al que tindrem a partir dels pròxims dies perquè el llevant es reforçarà, la mar quedarà molt alterada, fins i tot a partir de dijous, divendres, podem parlar de temporal marítim amb vents de llevant, de gregal, que deixaran la mar amb ones de 3 i 4 metres. Avui 5 graus de mínima, 14 graus a Xàbia. I com podem veure, la mar molt tranquil·la. A Callosa de Segura, 4 graus de temperatura mínima, 15 de màxima, núvols alts que han sigut més compactes també cap a última hora del dia. Imatges que tenen a veure amb el canvi de temps que esperem, aquestes imatges que ens feia arribar Rubén Torregrossa des de Torrevieja, on la temperatura mínima ha sigut de 8 graus, la màxima no ha passat de 14 i la gent encara aprofitant per passejar a vora mar, una situació ben diferent que la que tindrem de cara als pròxims dies. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat podem ja comprovar com al sud-oest de la península, ahir per la nit s'aproximava aquesta franja de núvols, així al seu darrere anava formant-se aquest centre de baixes pressions que vindrà al final a situar-se al sud-oest de la península i que avui ha donat algunes precipitacions ja al sud-oest peninsular i de fet, en l'ampliació en el canal visible veurem com a primera hora del matí
ahir els tenim a les 10:40, el cel estava ben lliure de núvols pràcticament a tota la Comunitat Valenciana, apenas apreciaven alguns núvols a les zones més interiors. A la part del ponent de la península, els núvols sí que eren ben actius, ja començaven a descarregar precipitacions al centre, al sud de Portugal i en punts d'Andalusia o d'Extremadura. La següent imatge ens porta a les 4:10 de la vesprada, els núvols eren ja compactes al centre, al sud-oest, al sud peninsular i així a la Comunitat Valenciana començaven a entrar ja per les zones del sud-oest, per les zones del sud, núvols alts anunciant aquest canvi de temps. De fet, en la següent imatge ja d'esta vesprada es pot veure com els núvols ja eren molt abundants, no esperem de moment precipitacions fins que aquesta pròxima matinada els núvols més actius que a hores d'ara es troben situats a la zona de l'estret de Gibraltar entren pel sud de la Comunitat Valenciana i comencen a deixar les primeres precipitacions. Ara puntualitzarem en les previsions. De moment, les temperatures màximes d'avui han pujat lleugerament respecte a les d'ahir, 1 o 2 graus. Les temperatures més altes al voltant dels 15 graus de València, també de Casinos o de Llíria, els 15 de Jalance o els 10 graus que hem tingut de temperatura màxima a Xàtiva i 16 que es comentaven que havien tingut a Carrícola, cap al sud, els 15 d'Orihuela. La resta de temperatures al voltant de 12 graus a Villena, a Alcoi, 14 a Alacant, 14 també a Gandia o a la zona de Xàbia, a l'extrem nord de Castelló, temperatures al voltant de 10, 12, 13 graus com a molt i també entre els 11 i els 14 graus al centre interior de Castelló i en les zones més interiors de València. Anem a centrar-nos en el que ens interessa, en la previsió. Demà, ja ho hem comentat, el centre de baixes pressions, situat a la zona del sud-oest, donant entrada de vents de llevant ja pràcticament des de primera hora del matí i això portarà pluges prou generals. Pluges que també afectaran a bona part de la península ibèrica. Podem veure en el següent mapa com les precipitacions seran intenses, generals, pràcticament a tota la meitat sud, amb alguna precipitació localment forta i en forma de tempesta. Al nord, precipitacions que podien ser en forma de neu, la cota com a molt al voltant dels 1.000 metres, són sobretot al nord-est de la península perquè a la zona de més al nord encara es veuran ullades de sol. Les temperatures, les màximes al voltant de 14-15 graus al litoral mediterrani, ara bé, en el cel quedar ennuvolat, tendiran a pujar les temperatures mínimes. Centrem-nos en la Comunitat Valenciana i en la previsió ja per a Falles. Esta pròxima nit els núvols avançaran de sud cap al nord. Cal esperar que a mitjanit ja les precipitacions puguen fins i tot arribar a afectar tota la meitat sud de la comunitat i serà al llarg de la matinada conforme els núvols vagin avançant, afectant les comarques també del centre i del nord. Està previst que demà de matí el dia comença gris, ennuvolat ja a tota la Comunitat Valenciana. De fet, demà dimecres espera un dia passat per aigua pràcticament des de primera hora del dia, amb pluges que localment podien ser moderades a les comarques més centrals, punts de la costa, especialment del centre i del sud de la comunitat, i que vagin ja acumulant quantitats de certa importància. Les temperatures en començar el dia més altes, però les temperatures màximes amb tendència a matines sense canvis o a baixar lleugerament. De vesprada, durant la nit, precipitacions repartides per tota la Comunitat Valenciana centrades en les zones del litoral i del prelitoral. Per tant, si demà tenen o frena, difícilment podrà realitzar-se si no és amb un bon paraigües i amb molta paciència. De cara a dijous, la previsió ens indica que es manté la inestabilitat, es manté l'entrada de vents de llevant. Ara bé, ara comentarem, sembla que a última hora del dia, de cara a la cremada, a les hores de la cremada, podia baixar la intensitat de la pluja o quedar el cel cobert i no tindre precipitacions. Ara comentem. La borrasca travessarà la península ibèrica per la zona de l'estret. El vent de llevant continuarà bufant de forma insistent sobre tot el litoral mediterrani. Ara bé, esta línia d'inestabilitat, en comptes d'estar al litoral, sembla que se va una miqueta aterrandint i a les capes altes de l'atmosfera, aquest embolsament d'aire fred, en comptes d'estar situat com demà a la zona del sud-oest de la península, se'n va una miqueta cap a la zona del nord d'Àfrica, queda una miqueta més lluny de nosaltres. Això vol dir que pot ser hi hagi menys energia, menys inestabilitat. De fet, en el mapa de símbols de cara a dijous, marquem pluja pràcticament durant bona part del matí fins a migdia o primera hora de vesprada pràcticament a tota la Comunitat Valenciana. Per tant, perilla la Mascletà, a València i aquells municipis que celebren les falles. La mar prou alterada, vents de llevant, temporal marítim a la mar, pràcticament a tota la comunitat. I sembla que la vesprada de dijous, el dia de la cremada, el dia de Sant Josep, i de cara a la nit podien, si no obrir-se clars, almenys sí quedar amb menys precipitacions a les comarques més centrals de València, a les comarques de Castelló i mantindre's les pluges més importants a la meitat sud de la comunitat. Per això és filar molt prim i en principi està previst que ploga durant tota la jornada de dijous. Sembla que divendres continua la situació de precipitacions a tota la comunitat, es mantindrien els vents de llevant, núvols i pluja pràcticament a tot el nostre territori. De cara a dissabte encara podrien obrir-se alguns clars a la meitat nord, a la meitat una miqueta de vents de mestral, però mantindre les precipitacions localment moderades encara a la meitat sud, amb entrada de vents de gregal, que encara mantenia la mar molt alterada, especialment a la zona marítima de València i d'Alacant, i diumenge es manté més o menys la mateixa situació. Es formaria un altre centre de baixes pressions a la zona del sud-oest de la península i de nou atacaria la Comunitat Valenciana, donant pluges generals. Acabem fent una barreja fotogràfica del que s'espera els pròxims dies. Falles, que portem 2 dies amb un oratge relativament estable, amb sol i temperatures fresquetes però suaus al centre del dia.
aquesta imatge de Port Sagunt, aquesta altra de Mislata, una altra d'Utiel, i 3 imatges que ens indiquen el canvi de temps que tenim per davant de cara als pròxims dies. Aquestes comentaven des de Cocentaina, que entraran cirros, hi ha núvols alts, aquesta altra de Dénia, amb el cel ja ben encapotat esta vesprada, i l'última de Ribarroja del Túria. Recordeu-vos per últim que tenen al seu abast la nostra pàgina web per veure des del seu ordinador les previsions meteorològiques, però també les poden veure a través del seu telèfon mòbil. Tenen una adaptació per poder consultar allà on estiguen les previsions de l'oratge a través de l'Oratgenet, les imatges de satèl·lit, fins i tot el nostre post que tots els dies pugem a la pàgina web perquè puguen estar informats de les condicions meteorològiques que tenen de cara a estos pròxims dies. Esto, que passen molt bona nit. My sign is vital, my hands are cold, and I'm on my knees looking for the answer. Are we human or are we dancer? Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Oratge. Sílvia, molt pendents de la pluja de cara demà. Gracias, Jordi. Fins demà. Fins demà. Buena nit. Así terminamos Noticias Comunidad Valenciana, recordándoles que mañana volvemos, como siempre, a partir de las 8. Gracias por estar ahí. Hasta mañana. Buenas noches. Buena nit. Ecoembes te ha ofrecido este espacio.